Hola, buenas. El meu nom és Anna. Passaré a explicar-vos com han estat les meves pràctiques d'aquest segon pràcticum del grau de Psicologia. Com podeu veure, el títol les he fet, les he realitzat al Centre d'Endos, que és un centre que es troba a Barcelona. Primer de tot, us vull explicar una mica com serà la meva exposició. Primer farem una introducció al centre de pràctica, amb la situació, l'equip de professionals que treballen. Passaré seguidament a explicar quin és el marc teòric. Explicaré quin ha estat el meu rol dins les pràctiques, quines han estat les activitats que he desenvolupat i finalment faré unes conclusions amb una valoració crítica i quines han estat les meves expectatives i el grau de compliment. No? El centre de pràctiques, com he dit, va ser fundat, és el centre d'Endros, va ser fundat el 2006 per Laura Continu, que és l'actual directora del centre, i es troba ubicat físicament a l'Eixample de Barcelona i al voltant de la plaça Universitat. Disposa de 4 despatxos on realitzen les sessions els diferents professionals, disposa d'una recepció i d'una sala d'espera. Els professionals, com podeu veure, existeixen una àmplia gamma de professionals, no només està la Laura com a directora, sinó que també tenim a Laura com a psiquiatra, tenim a Alicia, que és psicòloga forense, tenim a la Eva, que és especialista en teràpia cognitivo-conductual, tenim a la Marta Martí, que és una terapeuta corporal, i també treballa a temes de coaching, però quasi bé tots treballen tant a nivell familiar com individual com de parella, no? Quasi bé tots ofereixen els mateixos serveis en les seves diferents vessants. Quina és la població, Diana? Centre d'Endos treballa amb principalment majors d'edat. Això vol dir que no accepten cap que sigui menor d'edat? No. Vol dir que estudien el cas. Si un noi té 16-17 anys i més o menys el poden encaminar en funció de la problemàtica que tingui, ho fan. Si no, el deriven nens molt petits, es deriven. Quina és l'excepció? Fan un voluntariat amb una ONG, Aldees Infantils. En aquest cas sí que treballem amb nens. I com hem comentat, bueno, treballen tot tipus a nivell terapèutic, treballen tot tipus de problema, no? A nivell individual, sexuals, de parella, coaching com a creixement personal. Quin és el seu marc teòric? Com el logo, podem veure el logo de Dendros, no? Dendros és una paraula grega que significa arbre, ho veiem aquí, i també significa creixement, és una altra de les seves excepcions. Què fa? Què fan a Dendros? Quina és la seva filosofia? La seva filosofia és promoure el creixement personal de les persones i acompanyar-los en l'adquisició del seu procés evolutiu global. Com ho fan? A partir d'un model integrador des de diferents corrents. Aquí veiem un exemple. La teràpia integradora de Dendros intenta integrar diferents vessants. El constructivisme treballa dins del context relacional, d'una manera treballa sistèmica que fa treballa l'individu, però dins de la família, no només a l'individu, sinó que intenta treballar amb el pare, la mare, la tieta, l'àvia, amb aquell nen que tingui, diguem-ne, el símptoma o el problema. També treballa des de la corrent gestàltica, treballa el món emocional, des de l'existencialisme de Rogers, des del procés narratiu, l'individu dins la seva història, treballa amb tècniques narratives, sempre en funció d'allò que consideren que necessita el pacient. En un moment determinat un pacient poden treballar perquè té, no sé, no? Consideren que ha de treballar des d'una teràpia, una corrent narrativa, però si han d'entrar en qüestions sistèmiques, doncs ho fan també, no? O canvien de professional, o fan el mateix, depèn. Quins són els punts forts d'aquest model de treball, no? El que fa és intentar acompanyar els seus pacients per trobar el significat de les seves experiències vitals. Això és el model, això és un dels punts forts. Els acompanya, no els guia, no els orienta, treballant al costat. Si un pacient ve a treballar un tema, per exemple, sexual, però resulta que en aquell moment ha tingut un problema de treball laboral, no, deixarem de banda el problema sexual que venim a treballar i treballarem el problema laboral, l'ansietat, l'inquietud, perquè entenen que si té una altra cosa al cap no treballarem bé allò que necessitem. L'acompanya, van bé, en tots els sentits, i si han de variar el guió, doncs el varien. No tots els pacients responen igual en un tipus de tractament i necessiten el mateix. Potser a mi em funciona una tècnica, però a un altre potser no li funciona. Aleshores hem de canviar, hem de variar, hem de veure què necessita el pacient. I treballant des d'aquest punt, des d'aquesta visió tan integradora i sense casar-se,
entre cometes, amb cap corrent, aconsegueixen millor aquest objectiu. Què fa? Es potencien les relacions col·laboratives i de comunicació, s'aconsegueix un fort vincle terapèutic. Que treballen amb molts professionals no vol dir, en cap cas, que no tinguin un professional de referència. Sempre tenen un professional de referència i aquest en algun moment determinat pot arribar a derivar amb un company, però sempre tornarà de referència. És important per establir un fort vincle terapèutic per aconseguir una bona adhesió al tractament. Quin és el punt feble que jo veig? Doncs precisament la qualitat de professionals que participen, no? Perquè podria dificultar el fet de que el seu terapeuta, de que els terapeutes no tinguessin un fort o un ampli o un profund coneixement del cas. Com solventen això? Amb supervisió de casos. Tot equip de professionals s'uneixen, es reuneixen, parlen del cas, i mira, jo crec que seria possible que seria convenient, que seria important que... Però sempre, sempre, sempre i sempre, també, dins la professionalitat, no? Dins del secret professional, expliquen allò que consideren, i sobretot al professional de referència. En aquest ho sap pràcticament tot. Quines han estat les meves activitats, no? Quin ha estat el meu rol allà? Les nostres pràctiques, he de dir que no han estat, diguem-ne, les pràctiques pròpiament dites. Han estat com una mena de seminaris on un grup de 8-9 persones, com hem estat assegudes a una sala, i diferents professionals del centre ens han estat explicant què és allò que fan ells, no? Que és el seu punt fort. Un d'aquests seminaris era, per exemple, la supervisió de casos. Què van fer en aquests seminaris amb els professionals? Doncs ells van explicar casos teòrics i els van tractar segons el model d'Endros. Com ho fèiem? Primer fèiem una participació individual, no? On nosaltres mateixos, cadascú de nosaltres parlava i pensava i escrivia quina era, pensàvem que eren les hipòtesis diagnòstiques del cas, quines eren les tècniques que podíem fer servir, quins eren els problemes, els plantejaments, com ho faríem. Després tot això ho posàvem en conjunt i ho parlàvem, ho discutíem i finalment el professional, que és la Laura en aquest cas, ens explicava com ho va resoldre el centre, com ho va fer, no? Ens va explicar les tècniques emprades, bueno. Va ser molt teòric en aquell sentit perquè no vam veure els pacients pròpiament dits, no, en cap cas hem anat a una reunió de professionals, per exemple, en cap cas hem entrat a una sessió real amb pacients, però bueno, a nivell teòric va estar molt ben tractat. Un altre dels seminaris en què vaig participar ens van explicar sobre la importància de les tècniques projectives, no? Vam fer un PowerPoint, ens va explicar una mica com funcionava tot, però també és veritat que vam assumir un rol actiu. Per exemple, quan vam fer el test del poble, no? Que el vam fer nosaltres, vam dibuixar nosaltres mateixos, com en aquest tipus de test. Després, dos o tres companys els vam exposar a la resta, no? Va estar una mica com la filosofia del centre, no? Vull dir, nosaltres no podem ser uns bons terapeutes si abans no hem passat per aquest procés terapèutic, i aleshores entendre les tècniques i passar per les tècniques ens ajuda, no? A nivell de creixement. Vam fer una externalització també, vam fer visites guiades, la terapeuta ens va guiar, no? Ens va dir en tot moment, ens va dir en tot moment, vam tancar els ulls, ens vam relaxar, vam fer, ens va guiar, no? Va ser una mica ràpid, una mica, clar, potser una visita guiada és de mitja hora, tres quarts, una hora, i la nostra va ser d'uns 10 minuts, bàsicament, però per entendre el concepte ja ens va anar molt bé. Uns altres dels seminaris, en aquest van ser dos seminaris diferents, no? Va ser el seminari d'Imovere i el de coaching, no? En aquest cas van ser impartit per la Marta, tots dos, i per això ho he aglutinat en una mateixa pantalla, no? Què van fer l'Imovere? Vam entendre, vam fer una explicació teòrica d'allò que era la teràpia corporal, com es feia, com connectava. Ens va explicar que la filosofia era que un malestar físic podia ser la conseqüència d'un malestar emocional. Vull dir, les emocions, no? Tenim tota una sèrie d'emocions, la tristesa, l'alegria, l'angoixa, la ràbia. La idea és que cadascuna d'aquestes emocions està orientada en una part del cos, no? Per exemple, si tenim molta angoixa, doncs podem tenir un dolor al pit. Si tenim
doncs si tenim, estem molt contents, no? De seguida com que anem molt canavall, si tenim molta ratlla a l'espatlla, no? La part del darrere, com que ens crema, que si tenim dolors, no? Aquest tipus de dolors ho podem treballar entenent precisament que aquest dolor físic pot ser conseqüència d'un malestar emocional, no? Com ho treballa això? Fent-nos conscients d'aquestes emocions a través de la respiració. Vam fer una sessió pràctica de respiració integrativa i la veritat és que em va sorprendre molt. És una tècnica que és per treballar i em va sorprendre molt. Coaching. Què vam fer a coaching? Doncs bàsicament ens va explicar quina és la diferència entre la psicologia i el coaching. En un centre com Dendros, que és un centre psicològic, potser no té molta cabuda aquest tipus de, no? Aquest tipus de tractament, però bueno, en un moment determinat sí que és veritat que pot ser derivat, no? D'altres, d'altres especialistes, no? Estem treballant en ansietat, però clar, potser l'ansietat ve definida perquè no sabem què volem fer en la nostra vida, no? I aleshores potser el coaching sí que ens serveix. Per què? Perquè el coaching, la diferència bàsica és, en la psicologia explica per què fem determinades coses i el coaching és per a què, no? Treballa la diferència entre el passat i el futur, d'on venim i on volem anar, no? I el que fa és entrenant-nos, potenciant les nostres virtuts, potenciant els nostres pensaments i fent que ens adonem compte de quines són les nostres metes, de les nostres metes, no? Quines són les nostres inquietuds. Quines van ser les altres activitats que van desenvolupar les tasques entre sessions? Què es van explicar en aquest cas? Doncs que les tasques eren molt importants, però que sempre hem de tenir en compte quan s'havien de prescriure, que no es poden prescriure sempre, ni en qualsevol moment, ni en qualsevol cas, ni a qualsevol persona. Quan és important prescriure el símptoma i, bueno, vam explicar tècniques de l'autoregistre i sobretot les tècniques narratives, no? En aquest cas vam aprofundir molt en les tècniques narratives com van ser les cartes, i la importància de les cartes i com ho treballaven des del centre. Habilitats del terapeuta. En aquest cas va ser també unes sessions molt dinàmiques, vam fer unes moltes dinàmiques de grup, entre ells la del A-Gates, no? Dos persones es miren, nosaltres ho vam fer la veritat un parell de minuts, però en teoria són mitja hora, 40 minuts, no? Per acostumar-nos a mantenir el contacte visual, la importància de mantenir el contacte visual amb els pacients, de no sentir vergonya, de donar confiança, de mostrar com som, no? També vam parlar de la importància de validar les nostres hipòtesis quan tinguem un pacient, què hem de fer, no? Nosaltres ens expliquen un cas, hem de validar les nostres hipòtesis, les fem, les validem en funció de què ens explica i què fem? Tenim una escolta activa, és important tenir una escolta activa. Vam parlar de l'escolta de mon terapeuta, empatia, assertivitat, acceptació incondicional. I vam treballar sobretot la importància també de treballar les nostres pors davant un pacient, no? De què és el que fem, què ens dona por treballar-les, perquè si tenim aquestes pors no podem prestar un bon servei, no? Diguem-ne. Hem d'enfortir sobretot les nostres virtuts, també és important fer-ho. I darrerament l'última sessió que vam treballar, bueno, vam fer dos o tres de cadascuna d'aquestes, no? Quina va ser? Una molt important, cinema psicologia. Considero que és important perquè mai m'havia plantejat fer-ho. Vull dir, mai m'havia plantejat que les pel·lícules dins del context terapèutic podien ser importants. Importants o una eina molt útil per nosaltres, no? Per què? Té una estructura narrativa. Va, té un plantejament, un desenvolupament, un desenllaç, com qualsevol història. Quan un pacient ens explica una història, té un plantejament, un desenvolupament i un desenllaç. Què fem amb això? Doncs la pel·lícula també serveix per tenir uns processos que intervenen quan veiem una pel·lícula, no? Com són la projecció i l'identificació. Nosaltres podem treballar amb un pacient i li podem dir, oye, mira, bueno, no dic, és generalment, no moltes vegades, generalment es fa un protagonista, no? Projectant allò que nosaltres pensem que està fent, ens identifiquem amb ells i pot ser una bona eina per tractar, pot ser una bona eina per tractar-ho, i què més podem dir d'això? Doncs, bueno, ens van explicar una sèrie de títols en funció de la temàtica tractada, de parella, de moving. Com hem dit abans, en relació dins l'equip de treball, doncs eren uns 8 o 9 estudiants, però en tot moment la comunicació va ser molt efectiva. Plantejàvem les nostres dues, les resolvíem tant amb els nostres companys com amb els professionals de l'equip. Valoració crítica, d'estil de tutorització. Bueno, potser determinades vegades eren com massa teòriques, no? Era com una continuació
dels apunts, no? O sigui que m'ha recordat més bé a una, no sé, com a la universitat presencial, no? Quins són els avantatges? Doncs que hem treballat i hem vist una gran varietat de tècniques. Els pros de tot plegat, no? Del centre de nens que jo veig. Doncs és un model epistemològic molt interessant i molt complet. Treballa amb corrents poc tractats al grau, normalment treballem amb la corrent cognitivo-conductual, no? I aquí hem vist tot un seguit de tècniques, tot un seguit de corrents diferents. Hem tingut un molt bon ambient de treball, tant pel que respecta als companys com als professionals. La contra, com he explicat també en diverses ocasions, que no hem tingut contacte amb els pacients reals, no hem vist cap ni un. Al principi vam plantejar la possibilitat de poder sentir ni que fos una sessió gravada, però va ser, finalment no ho hem fet de moment, potser ho farem però no ho hem fet encara. No hem realitzat informe psicològic, però bueno, això tampoc preocupa massa perquè quan tu arribes a un centre, no? És una mica com estandarditzat. No em preocupa això perquè això, al cap i a la fi, això s'agafa amb la pràctica. Compliment d'expectatives. Hem après el funcionament d'un centre psicològic des de dins, més o menys. No he treballat colze a colze, però més o menys. He treballat amb un gran equip de professionals, estic molt contenta de l'equip de professionals que hem tingut al centre d'Endros. He constatat que aquest procés terapèutic, tal com diu la filosofia d'Endros, comença per un mateix i que per ser terapeutes potser no important, però sí és molt recomanable ser primer pacients. He pres consciència de que cada dia hem de continuar treballant i que cada dia hem de continuar aprenent. Per tant, com a expectatives de futur, tinc una gran motivació per continuar treballant en aquesta formació, molta, i bueno, vull realitzar una formació més pràctica en el mateix àmbit. No? M'agradaria doncs, treballar doncs, com terapeuta, no? Bueno, sí, però aconseguir això, no? Entrar a les sessions, veure des de dins com es fa, treballar el procés terapèutic des de principi a fi, però amb pacients reals. No? I bé, aquesta ha estat la meva experiència al centre d'Endros, aquesta ha estat la meva experiència de les pràctiques, i si teniu qualsevol dubte, doncs no dubteu en fer-m'ho saber. Moltes gràcies, adeu.